Digues. Ha arribat un emissari del Manchester. Però si és Paul Pogba, el centrocampista francès. Bonjour, Tito Roig. Bon dia. Volem una ofrenda. Ofrenda, té que saber que així nosaltres l'ofrenda la fem el 17 de maig al nostre patró Sant Pasqual Baila. El totpoderós Manchester només vol terra i aigua. Al enemigo ni agua. I ves oblidant-te també de lo de la terra. Per què parla tant esta dona? Escolta, Moreno, si vols fanecaes les tindràs que comprar. El Manchester és un gegant. Res teniu que fer en la final. Teniu que rendir-vos ja. Rendimos? 25 anys porta ja, davant del club pràcticament. Les he vist de tots colors, xiquets. Han pujat, han baixat, han quedat segons en la Lliga, diverses semifinals. Ja, i el penalti de Riquelme contra Te dic l'Arsenal. que no m'ho recordes. I no mos hem rendit mai. Estàs segur? Pensa-te-ho. Vaig a fer com que m'ho pense. Va donar-li un poc d'emoció. Ui, quin airet. Massa pronte entre les sandalies. I és que hasta el 40 de mayo no te quites el aire. Pues ja ho tinc clar. Què fas? Estàs loco? Loco por el Villarreal. La figa Tatía se rendirá. Com diuen en els concursos de la tele, hemos venido a jugar, a veure si t'enteres. En 2 setmanetes movem en la final. I que siga l'última vegada que veniu així a l'estadi a tocar els collons amenaçant-nos. O pagaràs car! Això és la ceràmica! A fer la mà. Endavant Villarreal.